quan estàs sol. Sóc coneixements que em nutreixo, són l'eix que m'encaixa, el feix que m'abraça, quan l'ànima s'enxampla, baixa a la plaça, com si vas descalç, t'explicaré el que em passa, sort que no ets fals. Mira la lluna i digue'm què et diu, és el riu que s'agita i se sent el caliu, és agradable com tempesta d'estiu. Mira la lluna i digue'm que no hi ha prou tes paraules, noto les aures del que en diuen glòria, és com boia que flota enmig d'aigua, toia que gira i expulsa la fòbia, no hi ha prou tes paraules. Molt bé, doncs aquesta cançó que hem escoltat ara era Fluim, del Quimsi. Que el tenim aquí al costat. Hola, Quim, com estàs? Molt bé, molt content d'estar aquí. Un projecte que quan va començar a néixer aquest projecte de Quimsi? Perquè el teu nom és Quim Cirera, entenc que Quimsi és un joc de paraules, no? És un joc de paraules, no? Sí, sí. El teu nom i cognom? A veure, això va començar 2022. Uh-huh. Vam començar a gravar la primera cançó, que va ser, bueno, que és No li busquis un perquè. I llavors, arrel d'això, doncs, ja va sortir el primer concert a Cupons, que ens van donar l'oportunitat al Mula i a mi de cantar i com debutar als escenaris. I arreu d'això, doncs, hem anat penjant cançons, un EP el 2023 de 3 cançons, i això fins a arribar a Cercles, que és el que ha sortit aquest mes. Que ja és un àlbum. Sí. Abans de gravar l'entrevista també em comentava el Quim, que hi ha diferències entre aquests termes. Un EP són menys cançons, no? I diré que, bueno, no sé ben bé com és, però quan tu penges a Spotify, per exemple, doncs a partir de 8 cançons, doncs ja és un àlbum, saps? Si són, jo què sé, 6, 7, et surt allà EP, per exemple. Llavors això com és un LP, que és com àlbum, és més llarg, diguéssim. Un àlbum de 10 cançons. Déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do. Avui sí. Tenim una jove promesa del món de la música, de Cupons. De quin estil, Quim? Quin és el teu estil? No m'hi acabo ubicant a cap, però sí que et diré com és el gènere urbà i més cap al rap, hip-hop, i a partir d'allà doncs, pots adaptar-te a altres estils de música, com pot ser, jo què sé, fas un rock o a una base més d'així guitarreo, però ho estàs rapejant igualment, o proves de ficar altres melodies, com podria ser amb una base més d'afro. O també vaig provar a fer una cançó més de jazz amb el meu tiet, de així Bossa Nova, i també com així una mica rapejat. És com adaptar-te a tots aquests estils, saps? Però sí que és com el gènere urbà, diguéssim. Enfocada cap a joves. Sí, però també hi ha gent més gran o més petita que se l'escolten i també m'ha dit que els agrada, però sí que el públic, sí que tinc més públic de 18 a 30 anys, més o menys. De fet, ja l'has presentat, aquest disc, no? I va ser a casa. Va ser a casa dels tiets, a Cupons. Que a Cupons hi tinc família, tinc tota la vida aquí a Igualada, però sí que tinc família a Cupons, d'avis, tiets, i he fet molta vida, tema estiu, tota la vida. I Cuponenc, també. Sí, Cuponenc, igualadí, sí, sí, més o menys. I això, vam presentar el disc, vam cantar-lo tot allà, també algunes cançons velles, va venir el Dolç, el Mula, gent que ha col·laborat en el disc, de cançons conjuntes, i va ser molt maco, la veritat. Digues, Laia. Sí? Com ha estat, Quim, aquest procés creatiu per arribar fins a tenir tot aquest projecte ja llest per mostrar-lo al públic? Vaig començar, perquè vaig penjar al Pati. És una cançó que parla com d'estar al pati, com en aquest refugi, que estàs així com tranquil, però també parla com de la infància, d'un col·lega que tenies a la infància, que et va ajudar, o que potser ara ja no estàs tant amb aquesta persona. I això va ser just fa un any, més o menys. I al març de l'any següent, o sigui, d'aquest any, va sortir Mal Acostumat. Llavors, tenia aquests dos temes, i alguns més a la recàmera, i era com que parlaven de un eix argumental molt semblant, que era com les relacions amb les persones i com eren aquests cercles que tenies amb les persones, com podria ser amb la família, amb els amics, que ja no són tan amics, o els que sou molt amics, diguéssim, o uns cercles més forts, tema vincles i tal. I llavors vaig com explotar aquest argument i com
enfocar-ho a un eix argumental del disc. Mm-hmm. I llavors cada cançó pues, té una mica d'aquestes referències de les cerques de les persones, diguéssim. Per tant, tenim un fil conductor al llarg de tot el treball. Mm. Per això aquest títol, no? Cercles, que és com sí. Es diu aquest projecte musical. Els cercles, suposo que tots rauen aquí a la comarca de l'Anoia, els teus, no? O comarca de l'Anoia, també gent que està vivint pues, més cap a Manresa o més cap al Pirineu, gent que potser... Clar, al final, cercles engloba molta gent, saps? Sí. T'has inspirat en els teus per composar aquestes 10 cançons? Sí, sí, sí. Molt, de fet. Era com... És el més pur que un pot expressar, saps? Mm-hmm. Tipus, si jo em fico en un paper d'una persona super macarra o alguna cosa així, saps? Llavors no em representaria, saps? En plan de ficar-me en un paper que no sóc jo o algú que no em representa mai ho faria, això segur que no. Com ets llavors? Jo sóc molt sincer. Sóc sincer i honest i no sé, és com que tot el que dic ho crec realment. La posada en escena suposo que també juga, perquè dèiem abans aquest videoclip que heu rodat en una casa rural, no? Amb tots els amics que s'han deixat enredar per tu, eh? Sí, una mica. De fet, sense ells moltes coses no sortirien com han sortit i estan sortint. Com podria ser el Biel Méndez, ha fet tot el tema de disseny gràfic, també el disseny de la samarreta, el disseny de la portada, tots els visuals que han sortit i coses. I l'Eric també m'ha ajudat molt amb tema visual. Tots els videoclips, tots els vídeos, aquests resums de concerts i tal, ja ho ha fet ell. Per tant, els teus cercles implicats també en sí, aquest projecte. Sí, superagraït, de veritat. I què implica fer un àlbum, no? Quanta gent t'ha ajudat o quantes tecles t'has tocat de tot el procés, no? Des de que comences a tenir la idea fins que dius... Ja està, ha acabat aquesta peça. A veure, sobretot, molt temps. Això segur. Perquè, primer de tot, comences amb... Deu repetir la pregunta. O sigui, tu quantes tecles has tocat? Per tant, has format part de totes les parts? O sigui, totes les... Vale, té una producció musical, no? Composició... Més tècnica com el producte com a tal. Sí. Vale. Jo sí que he estat participant en totes les creacions i sí que, jo que sé, algunes no arribava i li deia, per exemple, al Dolç, que he fet una cançó amb ell, és com el dia 1, ell en sap bastant de mescla i màster i llavors anava a gravar a casa seva o ja tenia com la idea feta i d'allò gravar-ho a casa meva i vale, pues ara ho fem a casa teva amb el teu micro i tu m'ho mescles i m'ho masteritzes. Llavors també algunes les he fet jo. També n'hi ha altres que les ha fet el Toni Palmés, de Lluna Plena. I també va anar al seu estudi, ara també estem fent... Bueno, sortirà alguna cançó pròximament amb ells, també. Exclusiva per la taronja. I això, i també tema col·laboracions. Vaig col·laborar amb el Joan Alvarez de l'Alca, amb fer una base conjunta. Llavors vam fer com la base junts, i després jo la veu. És com que amb ell vaig col·laborar fent la instrumental, però amb altra gent pues, a la instrumental ja la portava jo de casa o la buscàvem per internet, parles amb el productor, per exemple, la compres o el que sigui, i llavors ja el tema gravar i veus... Com... Quina feinada! És molta... I veig que amb cada cançó ha sigut diferent, el procés, és a dir, perquè una de les preguntes és... primer comences fent la lletra, tens la idea i comences escrivint la lletra, o primer fas la base i després a partir d'aquí construeixes la narrativa, no?, de la cançó? Em passa molt de que m'inspiro molt ràpid a l'escoltar una base ja. Per exemple... Ja tens el ritme, no? Sí, és com que l'escoltes i dius, va, doncs aquí molaria fer-hi aquesta cantarella. O aquí li queda bé doncs, tirar aquest flow perquè, no sé, qualla bastant. Però molts cops és fer la base, després em tiro un freestyle a sobre, fent com improvisant, rapejant improvisant, o fent ninos per triar melodies, diguéssim, i a partir d'aquí pues, ja fiques la lletra o et retoques la base perquè aquí t'interessa més fer-ho d'aquesta manera, o... És bastant com el pas a pas així improvisant, dir, pues, això mola més, això no tant, saps? Una mica prova error? Sí, sí. Depèn de quina cançó, pues, hi ha molts errors i has d'anar fent moltes deixonsis, però després n'hi ha altres com
no sé, la intro, per exemple, ha sortit molt ràpida, la interlúdia familiar també, i no sé, la majoria han sortit bastant orgàniques, la veritat. I tot en llengua catalana. Sí, això sempre. Sempre, sempre. És un estil de música que potser que estem més acostumats a escoltar-lo en castellà, no? Sí, bueno, ara està pagant, fent el boom la urbana en català, però sí que jo no m'hi sento com a representat parlar en castellà, de fet em costa a vegades, i cantant encara menys. Jo penso que en català és més pur i no sé com ho sento, saps? La teva llengua, sí. No? Al final. I per què no ho ha de ser en la música, també? Clar, clar. Quina és la idea ara amb aquest projecte, Quim? Portar-lo a fer actuacions, fer bolos? Quins passos seguirem després de la publicació d'aquestes 10 cançons? Ara la idea és buscar molts bolos. En plan, com agendar-me ja el 2025 i buscar ja com algunes coses ja ben marcades per poder com tirar endavant el projecte, i sí que anirà sortint música durant l'any que ve, però la idea és anar a explotar cercles de concerts en directe. Que n'hi ha moltes cançons que guanyen molt en directe. Clar. I t'agrada? Sí, sí. En directe tens... En directe és molt emocionant. Vull dir, a mi em conté que flipes i veure la gent allà. Per exemple, el vídeo que ara surt de la presentació, hi ha moments molt emocionants, com de, jo què sé, novembre, o cantar Fluïm, que va ser com... no sé, molt màgic. En plan... sí que hi havia com... Digues. Com vam crear un espai tan íntim i tan maco que... Clar. No sé, va sortir tot superbé. És com molt content. En directe ho disfruto moltíssim. 100%. I més imagino tenint el públic als teus cercles, sí. No? Encara emociona més. Doncs Quim, molta merda, molta sort amb aquest projecte Cercles, que així és com es titula el teu primer EP, que ja l'has presentat, que ja estan totes publicades, així que t'esperem veure't pels escenaris d'on sigui. Oh, i tant, merci, ho farem. Quim. Sí, sí. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Nenes, Laia, agafa el bolso. Sí, mira, agafa el bolso i cap a casa, marxem. No diguis perdut les claus. Hem après moltes coses avui, què fan les granotes? No ho aconseguiràs, Sergi. Què fan? Del verb. Rauquen. Molt bé. Doncs vinga, la setmana que ve nosaltres també raucarem i direm moltes coses. Aquí el Fem Territori. Que vagi bé la setmana. Fins dilluns. Adéu-siau. Ai.